Groenlàndia, a veure, quina imatge us ve al cap? Una illa enorme, plena de gel, perduda gairebé a la fi del món, un lloc llunyà, fred i que fins fa ben poc no semblava importar gaire. Però alerta, perquè aquest imaginari està a punt de canviar. Perquè de sobte Groenlàndia s'ha situat al centre d'una partida geopolítica brutal, i no és cap exageració. Allò que semblava un racó oblidat del mapa s'ha convertit en una de les peces més importants del tauler mundial. Ara fixeu-vos bé en aquest mapa. A primera vista sí, és l'Àrtic, molt de gel, tot blanc, però en realitat això és una altra cosa. Això és l'esborrany del futur del comerç mundial, una nova geografia que està emergint literalment de sota el gel. La gran pregunta és clara. Com pot ser que una illa bàsicament congelada s'hagi tornat de sobte tan important? Anem per parts. Per començar, el valor estratègic de Groenlàndia no és nou. Geogràficament sempre ha estat clau. És just on ha de ser per controlar l'Atlàntic Nord. Per a un país com els Estats Units és com tenir una torre de control al terrat del món. Des d'allà es pot vigilar què passa a l'Àrtic, controlar rutes marítimes clau i seguir de prop els moviments d'altres potències com Rússia o la Xina. Vaja, que militarment és un joc perfecte, i això fa dècades que és així. Aleshores, esclar, si sempre ha estat important, què ha canviat ara? Per què de sobte hi ha tant interès, tanta tensió i tant de moviment al voltant de Groenlàndia? La resposta no és en un despatx on hi ha polítics decidint coses, sinó que es diu canvi climàtic. L'Àrtic s'està fonent, i s'està fonent a una velocitat que no hi hem vist mai. I què passa quan el gel desapareix? Doncs que s'obren camins. Allà on abans hi havia una paret de gel infranquejable, ara estan apareixent autèntiques autopistes marítimes. Rutes que abans eren impossibles i que ara comencen a ser navegables. L'Organització Mundial del Comerç ja diu que cap al 2035 aquestes rutes deixaran de ser una cosa rara. Passaran a formar part del comerç mundial. I aquí és on el mapa comença a ser interessant. Tenim, d'una banda, el Pas del Nord-oest, que passa pel nord de Canadà i connecta directament l'Atlàntic amb el Pacífic, i d'altra, la Ruta del Mar del Nord, que voreja tota la costa de Rússia i escurça moltíssim els viatges entre Europa i Àsia, fins i tot més que passant pel canal de Suez. Totes dues creixeran, sí, però tot apunta que la ruta russa ho farà molt més, i això ja ens dona una pista de per què hi ha tanta tensió a la zona. Però espera, perquè el veritable premi no és cap d'aquestes dues vies. L'autèntic game changer és una tercera ruta que es podria obrir en el futur, la ruta de l'Àrtic Central, una via directa per sobre del Pol Nord, la ruta més curta possible entre continents, una bogeria. I aquí és on Groenlàndia es converteix en la peça clau de tot plegat. Perquè controlar Groenlàndia vol dir tenir una posició privilegiada sobre aquesta futura ruta central. I això no és només una drecera per als vaixells. És la possibilitat de canviar les regles del comerç mundial. Si unim totes les peces, el trencaclosques encaixa sol. 1. El canvi climàtic obre l'Àrtic. 2. Apareixen noves rutes comercials de gran valor. 3. Groenlàndia és la clau per controlar la més important de totes. I 4. L'equilibri del poder mundial pot canviar completament. Així que la pregunta final és inevitable. Com afectarà les relacions entre les grans potències aquesta cursa per l'Àrtic? Perquè el que està passant a Groenlàndia no va només de gel que es fon, va del xoc d'interessos. Els Estats Units busquen controlar aquesta ruta central per frenar els seus rivals. Rússia, per la seva banda, vol consolidar el seu domini sobre la ruta del Mar del Nord, que passa per la seva costa, i la Xina necessita tenir accés a aquestes rutes més ràpides i més barates per connectar Àsia amb la resta del món. I per això, Groenlàndia ja no és només una illa de gel al mig de l'Àrtic. És un lloc clau on vincula el canvi climàtic, el comerç del futur i els interessos de les grans potències. El que passi allà els pròxims anys pot decidir qui controla les noves rutes del món i qui farà un pas enrere. Perquè encara que sembli increïble, el futur global també s'està jugant en un indret que fins fa ben poc gairebé ningú mirava.